Per celebrar els 50 anys d'història del barri dels habitatges de la Colla Vella a Valls, els Ossats van portar la gamma extra al seu barri en forma de 9 de 8. En la seva diada, els Albert Martínez van descarregar el tercer 9 de 8 de la temporada, dos les últimes dues setmanes. Una aposta que els del Portal 9 van acompanyar del 3 de 9 folrat i del 4 de 8 amb el Pilar, després d'encallar-se amb el 4 de 9, que es va quedar en intent. Les Joves de Valls, per la seva banda, va aprofitar la diada de la Riera per recuperar sensacions amb el 3 de 9 folrat, que es va quedar en intent a Torredembarra. Els de la camisa vermella van descarregar un castell de 9 que van acompanyar del 5 de 8 i el 2 de 8 folrat. També castell de 9 per la Jove de Tarragona, a Sant Cugat, on els Liles van descarregar el 3 de 9 folrat, el 4 de 8 amb l'agulla i el 5 de 8. Per arrodonir la diada, la Jove va descarregar el segon pilar de 7 de la temporada. La plaça que va viure una diada històrica va ser la del Catllà. Allà, els castellers de Sant Pere i Sant Pau van rubricar una jornada rodona amb un pilar de 7 folrat descarregat. Els de David Lobo van completar al Catllà una diada que iguala la millor actuació del seu historial. Els cooperativistes ho van fer apostant per dos castells que enguany ja tenen dominats, el 3 de 8 i el 2 de 7, dels quals en sumen ja 8 de cada enguany. En tercera ronda van optar pel 4 de 8, el quart de la temporada. En la mateixa diada, els castellers del Serrallo van descarregar el 3 i 4 de 7 i el 4 de 7 amb l'agulla.